Bona tarda, gràcies per la vostra assistència. Comencem la segona tanda de conferències d'avui i avui tenim aquí l'Ernest Gutiérrez, que ens parlarà de capitalisme, far food, o sigui, com el far west, menjar llunyà, acumulació i precarització en el nostre model alimentari. L'Ernest Gutiérrez és tècnic investigador i analista amb estudis superiors en ciències polítiques, sociologia i jurídiques, comunicació i participació i desenvolupament sostenible, navegació i transport marítim. A nivell professional, va iniciar la seva trajectòria laboral en l'àmbit de la recerca universitària en projectes sobre polítiques socials i planificació estratègica. Ha treballat en diverses administracions públiques com a tècnic interí, així com per diverses entitats socials i polítiques, com a tècnic de projectes. I actualment forma part de l'àrea de drets socioeconòmics de l'Observatori de Drets Econòmics, Socials i Culturals, el DESC, amb diversos projectes d'incidència i anàlisi sobre extractivisme, mercantilització, outsourcing, contractació pública i sobirania alimentària. A nivell polític i social va formar part de la Comissió Promotora del Grup Referèndum, que no es van conèixer, i de l'Ateneu Popular de Torna, la Crida Constituent, i actualment és soci de l'Ateneu Vilanoví. Per tant, cedeixo la paraula a l'Ernès, que ens parlarà del tema d'avui. Sí. Bueno, moltíssimes gràcies a totes. Aquestes hores típiques de sobretaula que hem de dir, i es fa un relativament difícil discernir determinades coses. Per fer-ho relativament simple, ja sé que el títol era molt complex. Us diria que, a diferència de moltes altres ponències que segur que he tingut molt especialitzades en el tema alimentari i aquest tipus de coses, m'agradaria suggerir alguns temes polèmics, vale? En els quals intentaré... Quants passen aquí? Intentaré gastar en mi impossible, vale? Per llançar temes que en els últims anys no sé com n'hi hem portat aquí, perquè també dic que el tema alimentari no era una cosa que m'importés, però que és aquelles coses que acabes una cosa a l'altra, i en els quals ens hi va portar, no només com a observatori, sinó tot en el tipus de projectes que estem fent en els últims dos anys, ens hi va portar perquè a efectes de drets socials i a efectes de mercantilisme, el sòl, o el medi alimentari, és un dels exponents de major extractivisme i major mercantilització que podem haver en els últims temps. També per peculiaritat, que és un interès. Hi ha un projecte que hem començat a fer un projecte que venia amb aquesta gran preocupació sobre tots els canvis del propi capitalisme, el liberalisme i el que és tot és això a efectes pràctics, no de discurs, de relat, que no van ser les pràctiques. I com les estructures organitzatives que hem anat canviant els últims 30 anys amb uns efectes molt directes sobre no només els nostres drets, les nostres necessitats socials bàsiques, podria ser l'habitatge, podria ser la salut, podria ser la suficiència econòmica per tenir recursos bàsics per poder-se desenvolupar, podria ser qualsevol cosa, com també podria ser l'alimentació, no? Però com tot això havia anat canviant amb els temps i com aquestes estructures organitzatives, que moltes vegades sentim la paraulota de gestió, sentim aquella paraulota d'animals de gestió, però què vol dir això? I com els models organitzatius, què vol dir la transformació de l'espai i temps de les nostres vides quotidianes s'havia transformat de tal manera que també impactava sobre el resultat final. És a dir, hi ha un ministre que es va fer famós per dir vostès saben les lleis que jo tenen reglamentos. I altres que deien tu defineix el model que vulguis i jo m'ocupo dels mitjans. Mitjans de provisió, mitjans de producció, ja sé que són una mica marxista, però és que si controles els mitjans, controles el provisió. Tot això ha anat canviant d'una forma espectacular en els últims 30 anys. D'una manera que realment ens ha afectat a totes. Intentaré explicar-ho, però venint al tema alimentari, hi hauria una de les coses que, en fi, com bastant de curiositat. S'ha fet la que no es sé. Què és el que t'he dit a pensar una vegada?
santíssima que diríem nosaltres, que no és santíssima llibertat, no és llibertat, que vol dir mercat, vol dir competència i vol dir individualisme. Les tres sense aquestes mateixes no funcionen. És a dir, hi ha dues maneres de trobar necessitats. Una és de forma col·lectiva, que pot ser pública o privada, és a dir, a principis del segle XIX, les pensions no eren, a finals del segle XIX les pensions no eren públiques. Van ser col·lectivitzades, és a dir, van construir-se mecanismes d'assegurança col·lectiva que tenien ser autoritats obreres, també hi havia mecanismes privats de tot això. La salut no, és una cosa que ve molt més tard, però que al principi, per exemple, una diferentíssima existeix una cosa que és la seguretat social, perquè passa a tots els països de l'Occident europeu, perquè Estats Units no passa, que és l'assegurança col·lectiva vinculada al mercat de treball. Mercat de treball és el treball mercantilitzat. És a dir, el treball no és un fet que no estigui produint mercantilment, és a dir, no estigui subjecte a oferta i demanda, és a dir, que nosaltres tenim aquest joc que heu mancat. Passa després amb l'educació, però ojo, l'educació també en el seu moment s'universalitza també com a mecanisme de formació de la gent per inserir-se en un mercat de treball. I totes les estructures del que li van dir estat de benestar, aquesta cosa que ens repeteixen molt actualment, però que estan de crim, estaven molt vinculades a una cosa que vol dir mercat de treball. És a dir, allò que sentim moltes vegades mecanisme contributiu, que vol dir cotitzacions socials, és no un dret universal, i en molt pocs països, com podrien ser Suècia, que no ho en el món espanyol, o bé el principi de la Gran Bretanya abans pre-Tatcher, no? Que universalitza les coses, que vol dir universalitzar no només els efectes de drets, sinó de com paguem, és a dir, quin mitjà posem per fer efectiu això. No? És a dir, es deixa de pagar per cotitzacions socials en dos models clàssics. Eh? Un és que es paga per cotitzacions, vol dir meritatge en el mercat de treball, assalariat, a més, la pagesia i la pesca, per exemple, queden molt fora d'aquests models perquè no són models de salarització industrial clàssics, no? Són els últims i la figura de l'autònom es crea de fet i règims especials que es van creant en el temps, precisament per una cobertura de col·lectius que no estaven molt vinculats a la societat industrial, gran industrial, que va generar això, no? Aquestes grans caixes de seguretat social o grans caixes de provisió col·lectiva pública estatal, que és el que és un mecanisme habitual en el segle, sobre aquest tipus de coses. L'alimentació va quedar fora de tot això. Va ser un dels casos més curiosos. Però també va ser un factor estratègic. És a dir, als estats no existia el mercat global. L'alimentació o l'autoabastiment, allò que ara li diuen sobirania alimentària, no sé si ho diu, era tan important com l'energia o l'aigua o qualsevol factor que a un estat li era propi. En la cobertura no tant de necessitats de la seva població en si mateixa, sinó per un efecte demogràfic. És a dir, si entrava en guerra en un altre estat, o si entrava en conflicte en un altre estat, tot allò bàsic per la subsistir era un bé protegit. Era un bé protegit, per tant, no només hi havia aranzels, sinó hi havia qualsevol mecanisme de protecció amb el qual es considerava això. Tot el moviment obrer que va generar l'espai, primer van venir les fàbriques, després el moviment obrer, i vam donar certa tendència a pensar que primer va venir el moviment obrer, després va venir les fàbriques, és a dir, primer van haver-hi les grans concentracions de persones en unes condicions horitzontals, homogènies entre si, que van generar doncs, aquesta sensació, aquest companyerisme, si voleu dir, solidaritat horitzontal, en el qual quan nosaltres tenim el mateix problema, tenim el mateix patró, estem subjectes al mateix espai, això va generar tota una sèrie de demandes que van provocar que determinades coses, és a dir, llavors una guerra freda, eh? Llavors hi ha dos blocs en xoc, no? Entre si economia planificada o economia de mercat, que era el gran debat. És a dir, la llibertat individual o els mecanismes de provisió col·lectiva, en xoc. I en xoc en guerres mundials, és a dir, que es traslladaven un cantó a l'altre, eren dos grans blocs en força. No? Hi ha tercers blocs i terceres vies i tal, com Iugoslàvia, o el que passava a Cuba, o el que passava a altres llocs, que eren una mica en marge i en guerra descol·locada, sobretot a països d'Àfrica, amb el que estava passant entre els dos blocs. Tot això per la via ben clau. Però hi havia una cosa que és el que segurament heu sentit, que era un pacte que es va treballar, que era una lluita de tot l'estat de benestar vital, en el qual hi ha una força laboral conflictiva que té el referent de la Unió Soviètica per una banda, i una altra gran força patronal, que és el capital, que és una empresaria i una bogeria molt diferent a la d'ara, que és molt gremial, és a dir, que hi ha la gent del tèxtil, la gent del gremi de tal, la gent del gremi de qual. No era un capital que es mou, que tant li fot, si li fot avui autopista, si les barres social, com moltes empreses de multiserveis avui en dia, que
muntant un foc autopista, està fent treball assistencial en un servei d'atenció domiciliària o està fent producció agrícola en arròs. És igual, passa en un capital de tot el món. Tot això hi ha determinats temps i necessitats socials que es van concebir com a drets i vol dir que estàs mercantilitzant. Estàs mercantilitzant fruit d'aquest conflicte, com una mena de pacte en el qual quan un altre guanya tu, tu no em pots guanyar a mi, arribem a un acord. És a dir, i això es paga pues, a través del nostre maritatge en el mercat de treball, que és l'única, igual que l'alimentació, una de les poques coses, igual que l'habitatge d'aquest país, que no estàs mercantilitzant. Estàs mercantilitzant la sanitat, estàs mercantilitzant l'educació, estàs mercantilitzant les pensions, però ojo, sempre vinculades en tipus i forma de la teva participació en el treball i mercantilitzat, que és mercat. És a dir, si es guanyen tant, tu com la pensió de tant, si no tant, Pasqual. Dones immigrants són les que van quedar fora d'aquest model, d'entrada. Per això es van inventar, quan el sistema no funcionava, en aquesta societat homogènica es va inventar una cosa que segurament recordeu, que és les pensions subcontributives. Que venen de retruc de dir, ostres, però si hòstia, aquella persona no pugui tota la vida, alguna cosa li hauria de donar. Quan munten la prestació per desocupació, la prestació d'atur, però hòstia, però la gent que no ha cotitzat tant temps m'hauria d'inventar un subsidi per després quan s'acabi el d'atur, m'inventen un subsidi. I quan s'ha acabat el subsidi, s'inventa la renta mínima, és així. Ara hi ha una garantia sinària. I així anar fent pedaços, però amb una lògica molt normalitzada, no? Molt estructurada i homogènia de provisió del que era una necessitat social X. Aquestes no es qüestionen i altres sí. L'alimentació va quedar fora. Tot i així amb peculiaritats. És a dir, abans no existien els supermercats, existien els mercats municipals. És a dir, els mercats municipals eren una mena de societat público-privada, que les diuen ara, que sembla que per tant ells hagin matat ara, però no és així perquè els paradistes i l'Ajuntament, els mercats municipals, ja tenien una propietat col·lectiva, un similar que també existia a Iugoslàvia, amb empreses municipals, amb les quals la meitat era l'Ajuntament, la meitat era els treballadors. Tot això canvia. Canvia amb la senyora Llatge. Canvia als anys 70 i amb la crisi de Patró. I canvia de forma escandalosa. És a dir, el fordisme, és a dir, la Ford, o la SEAT, no sé si us recordeu sempre, però la SEAT era un mastodonte, que ara potser treballen de 20 persones, però és que abans potser eren 30.000. Tota aquella cosa que són components es fragmenta. És a dir, el personal de la SEAT es dedica a l'assemblatge dels cotxes de tal, com que tu vagis tal, però tot el que són, tot el que són ministres de components per entrar al cotxe, es comencen a fragmentar. Fragmentar vol dir el mateix cicle de producte, tota aquella cadena, tota la part nuclear, es va fragmentant en diferents parts que poden ser dintre del propi país o aquestes coses que s'anomenen ara d'offshore. Offshore, vol dir, és un mecanisme d'outsourcing, outsourcing vol dir de fora, externalització, implementació, tercerització, no parlem de la nostra vida, però vol dir això, tu vols subcontractar, tercerificar o fragmentar dintre del territori o dintre del territori, que són les activitats de ciutadanització, la colònia, la governança colònica, que no són les coses. Ojo, perquè hi ha una diferència molt gran. Quan hi ha les multinacionals, sobretot alemanyes i franceses, i s'instal·len a Alemanya, les instal·len a l'estat espanyol, instal·len plantes de producció. No fragmenten la seva producció. Instal·len aquí una fàbrica de cotxes de la Ford a València, o una de la Volkswagen a Pamplona, a Tabasco, però tota la fabricació és integral, i és més, sí, i en aquest cas traslladen aquí perquè, no només la mà d'obra és més barata, també, que és el motiu de la superació, però no és una deslocalització, no és una fragmentació productiva. És simplement que, ostres, si tu estàs venent en més mercats, està més a prop de tot el mercat del que hi vindràs, també és més barat, perquè en aquells moments, al 78 alta, el transport no marca de dies, no es queda una setmana. No és aquest volum ni de broma ni de camions que van de cotxes amunt i avall que ja veiem a les autopistes aquests cotxes cargats de camions i tal. Tot això canvia. I canvia perquè el liberalisme clàssic entén una cosa que li xerria. O sigui, hi ha dues maneres de concebre. Des d'una perspectiva fins i tot cultural, és l'individualisme, la col·lectivitat de poble fatal. O sigui, de poble fatal. Pel liberalisme, o sigui, des de Hobbes i de tothom, o sigui, ha d'haver un estat que faci, que posi, no sé, que ens posi seguretat jurídica perquè no ens matem entre nosaltres. I parteix de la idea de que l'estat natural de les coses és que nosaltres ens matem per l'interès individual.
l'estat natural de les coses, eh? I a més ho naturalitza. Aquesta concepció és important tenir-la molt clar, perquè per ells la societat, que és una cosa que no suporta el concepte de comunitat, la societat és una simple suma dels individus. És com una agregació, però és suma, no multiplicada. O sigui, dos, o sigui, una col·lectivitat de dos no són tres. És a dir, que tres, pel comunitarisme, seria vosaltres dos, sou dos, més la relació entre vosaltres dos, és a dir, la dinàmica entre els dos i tots els fets culturals heretats i projectats. Són liberalisme no entén. De fet, i renega, no sé si ho entenia, més i renega. Creu que la societat ha de ser una societat en la qual tots els individus ens podem empoderar en funció dels nostres interessos, les nostres preferències, i el mecanisme, el mitjà, és el mercat. És un lloc d'intercanvi i transacció i transferència, no?, dels nostres interessos individuals. Des del punt de vista de cobertura de necessitats bàsiques, com de qualsevol altra, és a dir, el neoliberalisme aplicat és això, és a dir, paraules com empowerment, que s'han de fer empoderament, paraules com enxarxament, tot aquest tipus de coses venen lligades a això. L'economia col·laborativa que ens tenim avui en dia, per referir a això, el neoliberalisme, l'economia cooperativa, per exemple, és un antagonisme, és una antítesi de si mateix, és a dir, no una cooperativa que vol dir això, és una provisió col·lectiva d'una cosa, no. O és corporativa i és per interès mercantil, en el qual les nostres llibertats d'acció individual les intercanviem, arribem a un acord en competència, perquè sempre hi ha un element de conflictivitat i competència, però com l'acció mateix és una mica igual, hi ha una competència entre nosaltres, ara tenim una banca, no? Una transacció, que el pacte pot ser el preu de mercat que tu pagues amb l'expectativa que tu tens, amb l'expectativa del preu. Aquesta és la concepció liberal, no només clàssica, sinó quin és el gran pas amb el neoliberalisme. Afecta els drets socials. Doncs, ostres, el pacte capital treball, els anys 70, tampoc és que el pacte sistema més útil que està a punt de cap, ostres, potser ens hem pensat molt en vols tracta, en la matèria ideològica, però no tenim una matèria de mitjans. Què succeeix? Que una gran fàbrica té 30.000 treballadors. Això és una massa impressionant, no? De força. Però sobretot en condicions absolutament homogènies. Quin és l'altre gran principi del capitalisme? L'atomisme. El capitalisme llavors, l'atomisme. És a dir, si el meu objectiu és ser que els individus es desenvolupin individualment en competència amb els altres, aquests grans tòtems, tot allò que impliqui, no només un poli, un poli, o tot allò que impliqui molta concentració de coses, no és bona. No és bona perquè és burocràtica, que va molt lligada al que van ser els estats, aquesta estructura bavariana de model burocràtic de les coses, no, una gran fàbrica, o un gran estat, o un gran d'allons, que és una maquinària pesada, i que si és una maquinària pesada, no és dinàmica. O sigui, no estic fent un judici de valors, eh? El liberalisme no té coses ni crítiques que no siguin raonables. Però què succeeix? Doncs, ostres, si una gran planta, si la fragmento, puc generar competència per sota i el lateral. No? És a dir, coses com totes amb les quals es van començar. O sigui, recordeu que els menjadors escolars, com la gran majoria dels que esteu presents estudieu, estaven a l'escola. Hi havia un primer o un altre a les vostres escoles. Tot això és el primer que s'externalitza. Seguretat a les empreses. No? O inclús a les pròpies comissaries de policia. Abans no hi havia penya de Rosselló. Si us heu fixat, fins i tot en una comissaria de Mossos d'Esquadra et pots trobar, o un edifici públic, et pots trobar empreses privades de seguretat. Que dius, home, no estic els Mossos amb segona activitat, no farien aquesta millor forma, estan més formats i no fa pas por. És igual, la concepció és la netesa. La netesa, les persones de la netesa, normalment, majoritàriament dones, tant en les empreses com en l'administració pública, abans estaven en plantilla de la pròpia empresa, de la pròpia organització, diguem-ho així, perquè podia ser pública o privada. Tot això es fragmenta des dels anys 80-90. Primer, amb una lògica de dir, bueno, són temes accessoris, no? No són necessaris, no defineixen l'objecte de la nostra naturalesa de l'activitat. Un altre exemple molt clar que succeeix a lo bruto en el primer moment dels anys 80 és la tecnologia. Són les primeres que fragmenten, no? A qualsevol ordinador, a qualsevol ordinador d'aquests, és impossible saber d'on estan fabricats tots els components i tot això. Tots estan fragmentats, no només els fabriquits i nens, sinó en tot. O sigui, potser aquest ordinador té més de 40 o 50 proveïdors diferents. Tot allò que estava integrat, que estava internalitzat, tot això es fragmenta.
L'objectiu quin és? Dic que amb això fomentes la competència, que fomentar la competència genera innovació. Genera canvi tecnològic i, per tant, tota aquesta competència per sota genera això, no? Que podem tenir ordinadors, que és impensable que sense aquesta competència, sota la manera de veure, seria impensable que som a l'economia política de passeig. És a dir, si no estiguéssim competint tu i jo per veure qui proveeix a ASUS, a Apple, el que sigui, per veure qui fa el producte més innovador, seria impossible aconseguir això. I això només es aconsegueix, segons el nou neoliberalisme, fragmentant cap a baix, i que hi hagi nanos, no?, que competeixin entre si per ser proveïdors d'això. Efectes alimentaris. Us recordeu que ens convé que existia una cosa que es deia FICA. El PRICA i Continente, que després van ser la fusió de la ciutat. Aquí és el gran crac, i per cert, no el món de los anglosaxons. No sé. Els mateixos, per cert, que estan cremant aquí. O sigui, estan volcant allò del que es queixaven. És l'economia de plataforma, que és l'economia d'outsourcing. Què vol dir? Ells es diuen aprendre a fer. Català i castellà és contratació i licitació. Allò que ara li és licitació pública, doncs, bueno, primer s'ho augmentava la licitació privada, que era per fragmentar així, i generar aquesta competència és Prica, Continente, l'aquí, o qualsevol de mobles, o qualsevol de tal, no?, que fa aquesta comercialització, perquè l'outsourcing, això de l'externalització de serveis o de qualsevol cadena de la producció, s'ha de començar per una excusa d'això d'accessoris. Podrien ser serveis jurídics de l'empresa, no?, el que són gestories. Ara, quan nosaltres no contractem una gestoria externa, quan abans les empreses, que eren grans tòtems, tenien els seus propis gestors i tenien aquest tipus de coses, no? Això genera, doncs, altres sectors, no? És a dir, algun del capitalisme és això, és a dir, un empresari que transfereix un capital d'un sector a l'altre i això produeix innovació i genera sectors nous. Genera sectories, gestories, bufets d'arquitectura, bufets d'advocats, que ja s'hi tenen els internalitzats, que eren com la Generalitat, quan té un problema amb algú, contracta un bufet d'advocats externs en què tingui advocats. D'acord? És una mica dramàtic, però és un altre cosa, però... I en aquest tot això, genera uns sectors. Prica, Continente i totes aquestes grans superfícies. Què fan? És, ojo, això abans de la globalització, perquè tot això és un grup per quatre. Perquè Prica i Continente existien abans de la globalització, són els resultats que existia Prica. Què fan? Un contrari. És a dir, jo monto la gran superfície. Jo externalitzo, o sigui, el que seria propi, si vostè està fent bolets, llavors externalitza la comercialització perquè no té una plaça al mercat. Els pagesos abans tenien places al mercat, més clar. O els mercats d'abastos, o de bateries, no ho deia. Jo externalitzo la meva comercialització. Jo soc un productor i ara venc. Abans hi havia venda directa. I ara venc. Li dono la volta. Si tot es precaritza en moltes superfícies integrals que tinguem de tot, i llenço una activa, que això ho hauríem de fer, llenço una activa d'ofertes en la qual diferents proveïdors o productors competeixin entre si per aconseguir la meva producció que jo vaig a comanda. És a dir, jo sé que he de vendre un quilo de pomes a l'any, ai, un quilo de pomes al dia, i per tant necessito algú que em garanteixi que tinc un quilo de pomes allà. Però no només un quilo de pomes, un quilo de pomes, un quilo de peres, un quilo d'estanteries, un quilo de roba, un quilo de rentadores i tot el que s'ha fet. Tot en el mateix lloc. Com jo no. O sigui, en aquesta lògica no hi ha una fàbrica que produeixi tot això, el que faig és centralitzo i internalitzo la distribució de venda i fragmento la producció. Tot això, els francesos són els reis. No només els francesos, els reis, però els francesos són els reis. L'aquí, és que em surten 30.000 superfícies franceses, d'aquestes grans superfícies franceses, les que anem a comprar mobles, mobiliari, jardineria, eines, o anem a comprar menjar, o anem a comprar absolutament de tot. Allò es centralitza i el que s'externalitza i es fragmenta és la resta. Efectes d'això amb la globalització, amb una necessitat bàsica com l'alimentació, que sí, es va desamortitzar, que no funcionava per aquest repartiment de terres, més o menys, però no es va desmantelitzar, a diferència de la sanitat. La sanitat, quan el senyor Obama ha tingut el poli que va tenir, quan va intentar fer la sanitat pública, que més avui deia, home, però és que si compto els costos globals de tot plegat, fins i tot farmacèutics, és més barat que el que utilitzi de forma pública que la fragment d'unitats de producció que competeixen entre si. És que fins i tot el cost global és més barat. No només el global, sinó el de aquí que recursos. Clar, tot això, diguem aquest 30, o sigui, hi ha un normal només ideològic, si
excedències d'una necessitat per dret, que la parem entre tots, i llavors la discussió ha de ser quan pagues tu impostos i quan paga l'altre, perquè els impostos són per pagar això, és a dir, com contribuïm això i quin és el mecanisme de contribució. Normalment s'ha intentat separar la part d'ingressos per part de la despesa com si fossin coses que van com a xucos que no tenen res a veure, però és el problema, que en els últims anys hi ha una globalització i la segona etat s'ha anunciat amb aquest tipus de coses, i que tot això, el que s'estira tot el que vol dir el liberalisme és que és el concepte de mèrit, que no paguem per dret, sinó pel que meritem. I dos, el 85% de l'estat de benestar es paga per rendes del treball, o derivades del treball, que poden ser fins i tot d'IVA i del consum. El capital no és real. Les empreses de diners ho tenen un 12% dels seus beneficis. Els interessos de capital, o sigui, l'IAE, o sobretot l'impost de societats, aquest tipus de coses, la competència entre els estats perquè no se'n vagi una empresa aquí o allà és baixar, o sigui, és una lògica de dumping d'intentar baixar els impostos del capital per atraure capitals. És a dir, la lògica de descapitalització pública de les administracions com a productors, ens hem privatitzat Endesa, o sigui, tots els sectors estratègics s'han privatitzat. I per l'altra banda, ostres, el liberalisme ha descobrit una altra cosa, que si es fragmentava això i s'aplicava a l'estat, l'administració pública, en aquests béns que són universals de drets subjectius, com la salut, l'educació i la sanitat, van dir, hòstia, la salut d'educació de l'expansió per dir, vostre, això és un pastís de negoci vostre. No? És a dir, la titularitat és pública, que vol dir que l'estat està obligat a fer-ho, però si som empreses privades podem proveir un problema mental de forma més efectiva i més barata pel ciutadà, que si vol dir més barata pel ciutadà significa ens estalviem impostos. No? És a dir, tota aquesta lògica de sobretot, el que passa entre la producció i el resultat els importa un pati. O sigui, la lògica és l'output. No? És a dir, és el producte de sortida, és a dir, el resultat, tot el que passa per mig, cada un sap per mi, no? Per això fragmento, és a dir, l'important és el resultat que sigui més barat, que és el concepte d'eficiència, us en recordo d'allà gran famosa frase que ensenya mas, tenemos más o menos, més o menys, és a dir, el govern dels millors. Això vol dir el concepte aquest, en el qual poc implica totes les externalitats negatives o tots els impactes que tot el procés que porta cobrir una necessitat bàsica generi. M'és igual si tenia precarietat, si està fabricat aquí guanyant amb les quatre, perquè tot això, al final, resulta més barat, es pot fer millor, i a sobre hi ha un agent més competitiu i internacionalitza l'economia. No? Genera dinamisme econòmic i tal. Això aplicat, per què explico això? Perquè tot això, o sigui, és el cor neuràlgic, el cor de l'epicentre del canvi del capitalisme en els últims 30 anys. No? És a dir, hi ha una fragmentació, que aquesta fragmentació també provoca una fragmentació de les estructures educacionals. És a dir, ja no treballem tu i jo per la SEAT, jo per la filial i per la matriu. Això vol dir que un patró d'entrevia no som els mateixos, que encara que el capital, la societat accionista ho sigui, això vol dir que ja no compartim espais de vida, de la vida que tenen en treballa, que potser ens hi passen 10 hores a cada dia. Trenca vincles, no? Trenca vincles d'associació entre parts, i això fa molt més difícil que la massa crítica, ja no vull dir treballadors o no treballadors, però ja sé que de qualsevol història, no s'associen, sinó competeixen entre si per ser un proveïdor d'algú. Ja siguis un proveïdor de mà d'obra o ja siguis el proveïdor de menjar del mercat. L'important en aquesta concepció de l'anàlisi és que el progrés es defineix així, és a dir, que tu siguis més competitiu que l'altre. I això, òbviament, en aquesta lògica més competitiu vol dir més barat i més barat més anys. Vale, aplicat això al tema de l'alimentació, què ha passat? Doncs que tota aquesta fragmentació és la lògica de la fragmentació de l'especialització. És a dir, de la mateixa manera que s'especialitzen en empreses de menjador, o empreses de neteja, o empreses de seguretat privada, ens especialitzem en la internacionalització i exportació de producte de l'alimentació. Pot ser neteja, com pot ser la producció de tomàquets a Unilín. Quan la producció de tomàquets a l'Elegido no tira, tot i els 100.000 hectàrees de Vilafranques, el mateix capital va estar a Regadiu. O el mateix que si posa francesos, el mateix productor francès està produint a Regadiu. La lògica de mercat és que qualsevol de nosaltres competeixi en igualtat de condicions, és a dir, en igualtat d'obrar-ho per això, en igualtat de
condicions del mercat. I li passa. La gent francesa es queixa que la mà d'obra espanyola, dels tomàquets espanyols, o de la fruita dolça aquí, és més barata que els costos que ens hi fan a ells, i per tant acusen de la clàssica, que això és del 2011. No fa tant, però això, aquesta imatge, es va estar a la diària des de la nostra l'antici, des dels anys 80-90, quan es va entrar al mercat comú, és a dir, algú cremant o volcant que menys el tomàquet i tal. Clar, tant de l'Andalusia avui en dia, i ara es queixen dels marroquins. O sigui, els francesos es queixen dels espanyols, els espanyols dels marroquins, i això mai sí que. El model d'especialització sí que hi ha una cosa que ha canviat, que és, a Catalunya, per una banda, s'ha passat de 21.000 hectàrees a 5.000 d'explotacions agràries. En només 25 anys, des del 82 al 2009. S'ha arrasat. L'abastiment, el concepte d'autoabastiment o d'autosuficiència que tenien els estats, pues, que s'ha de migrar, doncs, tot ho tenim menjar, o sigui, no sé, tenim menjar, tenia energia, tenia aigua, era una cosa com si no l'estava sent un. No, amb les dades. Clar, concepte, és igual. No, la cosa és que es competia en un mercat global, o sigui, no l'està criticant tot. O fins i tot ho fomentin. Clar, a efectes d'això, que hi ha tant l'alimentació, què vol dir? Un camp, si vol competir en el mercat global, ha d'intentar especialitzar-se en aquella unitat de producció. Això vol dir que a Múrcia es posen a fabricar enciams com a animals en situacions d'esclavatge que controlen fins i tot el 80% de tota l'enciam iceberg que es consumeix a Europa, el 80% que és d'un ràpid, o sigui, del 50 durant tot l'any i el 80 al llarg, per les condicions climàtiques. Mentre 10 quilòmetres o 50 quilòmetres més enllà, perquè no hi ha tanta diferència amb el quilo, tots són extensions i extensions i extensions d'hivernacles en la qual es dediquen al pebrot i al tomàquet. No, és a dir, cada lloc, cada territori, faci monocultiu especialitat d'una cosa, la qual intentés compartir i exportar. Coses raríssimes. La producció hortofructícola no hi ha de sana a Catalunya, que s'ha de tenir 3 hortalisses i 2 fruites, no arriba ni en 15% en el cas de les hortalisses de capacitat de l'estiment. És a dir, si ara mateix ho haguéssim autarquia, ens dediquem a menjar pocs. Per l'altra banda, hi ha més persones, hi ha més pocs que persones valen més. És molt ràpid, eh? Més pocs que persones. Els porcs, per això, tampoc són sobirans, els porcs catalans. Perquè un quilo de llet d'un animal necessita quasi 5 quilos de proteïna vegetal. Amb el qual no tenim tampoc camp per poder donar de menjar els porcs que exportem, que passa que és el 65%. Que a part de no ser una dieta saludable, què vol dir? Bueno, el tocino molt ràpid. El tocino ho sona i existe tota la vida. S'exporten més porcs i tu ho saps. Això sí que és un canvi descomunal. O sigui, tenim una indústria automobilística que, vamos, vull dir, havíem vingut les matines que van als alemanys, franceses i tal, i, ostres, tu, la industrialització catalana havia de passar pel tèxtil o pel cotxe, no? O la maquinària, i ara tindrà una automoció, això, llavors. No desapareix, eh? I es fragmenta. Ostres, tu, un dels lobbies més grans avui en dia és el cocino. Per cert, que avui surt a l'ara, el que està a punt de caure en l'acció de treball, amb una multa multimilionària, als escorxadors. Una de les coses, perquè són tan salvatges, a banda d'una cosa que sí que es pot dir públicament, perquè també se sap, tot i que no es pot demostrar, hi ha presumptes delictes de tràfic de persones en els contenidors de congeladors, especialment gran de l'est. Tinc preguntes perquè encara no s'ha pogut demostrar i els mitjans per demostrar-ho, amb tota aquesta cadena de fragmentació que tan curtista tampoc és de la pròpia fàbrica de darrer, estan amb salaris que no només són de misèria, sinó que és l'altre gran fenomen de la fragmentació del canal que anem avui en dia, que els països segur que entendreu, que és la lògica de l'autònom. Però la lògica la faig autònom i tot. Què vol dir? Que jo treballo per algú, que el 80% de l'empresa es dedica a això i té a veure amb la naturalesa del fet de producció i resulta que ens fan muntar una falsa cooperativa perquè per interès fiscal, si no muntarem una sèrie, és igual, en la qual som autònoms. Què vol dir? Que els costos de cotització social no deixen de ser patronals, sinó que els internalitza la persona treballadora i a sobre té un morro de idea com un diagnòstic. Però bé, el grup Jorge, el grup Gourmet, qualsevol dels grans exportadors
marits grans, ostres, potser no tenen morts, eh? O sigui, el gran exportador de morts, potser compres morts, és soci d'una part de l'escorxador, però els treballadors de l'escorxador funcionen com una fos una mena de teatre, és una cosa operativa. Amb 600 o 700 euros o més. Amb el segon que sé, que és d'exportació i d'internacionalització de l'economia de És a dir, amb uns marges de negoci, que us parlen descomunals. Però per què? Perquè la lògica és aquesta. És a dir, no importa si això té uns impactes negatius o no, sinó que importa que a través d'aquesta fragmentació, que som competitius, generem aquest tipus d'economia, d'empreses, d'oportunitats, de negoci, de sectors fragmentats amb els quals hem aquest matant-nos entre tots, que diria Hobbes. Si no diria que matant-nos entre tots ens van millor i el propi és abans. Doncs no està tan clar. Què passa? Bé, capital, tot, hi ha 100, si no recordo bé, 100.000 hectàrees i hornetes totalment. A Gadir, des del Cristo elegido, no sé si us recordeu, va haver una explosió de violència elegida per un problema de convivència, però hi havia una concentració. Òbviament, com passen els escorxadors, el 80% és mà d'obra immigrada, atraïda per aquest capital, amb unes condicions pèssimes i ambientals. Això provoca fins i tot assentaments de pell de l'èxit que no tenia ni sostre. És a dir, que anava les explotacions dels hivernacles a un preu de disseny. Doncs home, doncs també és el Marroc, i en el millor dels casos, si compressem el salari mínim, cobrem 3 euros al dia. Perquè he de pagar això quan se m'ha acabat el territori. No? És difícil, ara mateix construir un pan d'hivernacle des d'una Algèria i Granada. Vull dir, ja s'estan menjant fins i tot de bancança. O sigui, no, la reducció de la vida privada, o sigui, més o menys d'un cost instal·lar tot això i el règim, doncs bueno, se'm paga una explotació que cada vegada que dic, ostres, tu, jo tinc aquí, en ple desert, i és la mateixa lògica que el Sagarra Garrigues, que té un precedent que és el Tajo Segura. El Tajo Segura, a Múrcia, el 80% de tot el cabal és per la indústria de regadiu. Bueno, regadiu, turisme i golf. No? Tot el tema dels hotels, tot el tema d'hotels, tot el tema de camps de golf i tota la indústria de regadiu. El 80% de regadiu. I què resulta que es donen compte? Doncs que encara no tira. No només no tira, sinó que està contaminada la banda del Mar Menor. Mireu el mapa, és una mena de... No és ben molt llarg, però està més o menys tancada. I què passa? Que tots els pesticides se'l van allà, des de regadiu, i l'any passat es va fer un bany. Es va fer un bany. Hi ha una espuma a la platja de Rússia. L'altre és, que es dona compte que és insuficient, totes aquestes grans empreses que han generat aquesta economia de Joan Sarting, que és aquesta fragmentació de capitalisme els últims 30 anys, són les grans famoses ATS, Eulen, Ferrovial, OHL, que són empreses que són capaços d'estar gestionant una residència d'avis, com muntar una desaladora, com muntar per la plataforma Castro, o estar en una explotació d'extractivisme una sèquica de qualsevol. Doncs hi havia una desaladora de les Combreres, i el cabal de trasbassament, i és l'hòstia, i deixa del tap absolutament sec, resulta, però allà a Toledo no tenen aigua, i resulta que perquè l'aigua potable en les setes bàsiques no fa ni el trasbassament. Clar, que acaba resultant, doncs que diuen, hòstia, hem de fer més. Total, al revés. És a dir, un altre negoci que aquesta economia de fragmentació genera és que els pagesos, grans productors, no pagesos, grans contributors que es dediquen a l'exportació amb capital també de CS i de Florentina de la companyia intenten construir les dues desaladores més grans del món. Per què? Per intentar continuar venint amb aquests sistemes. Què volem plantejar amb això? Doncs que alternatives n'hi ha, però que és difícil si seguim aquesta lògica de mercat. O sigui, el tema de quilòmetre zero, que vol dir 5 quilòmetres, és viable. Però no és viable si és una lògica d'intentar internacionalitzar, és a dir, aquí amb el tema de l'alimentació i amb els productes perifèrics, aquí hi ha un impacte, és a dir, podríem dir que això pot generar, que aquesta economia pot generar una indústria de congeladors de l'hòstia, ja la sacarem el temps mateix, però aquí se'n va descobrir el congelar, o sigui, els grans de llocs no van votar, això fomenta això. Però cuidado, eh? Perquè la indústria de congelats també té un gasto energètic de l'hòstia, i a veure quin potent, perquè el gran problema d'aquesta
aquesta fragmentació és que abans, quan hi era una sola empresa, la set seria que li costava des d'allà fins a la venda. Avui en dia la comptabilitat, que és impossible de comptabilitzar, per altra banda, aquesta fragmentació és que no sabem tot l'impacte de tota la cadena d'aquestes unitats. Perquè aquí s'ha fragmentat tota la unitat i no estem comptant. Estic molt ecològic al cronòmetre, a mi m'explica quan s'ha de canviar la data. Però el cronòmetre de Reuters seria absolutament innecessari. Sí que és una millora que vagi per 30 minuts de carretera. Però per què no passaré 8 anys plens de tomàquets, no ho sabia. La lògica abans és que sobirania alimentària no ho pot aquí ara. Abans, quan tenies un excedent, era l'excedent el que venies. Ara vens tot, no l'excedent. És igual si nosaltres som capaços de produir tomàquets encara que tenim tomàquets, però perquè Alemanya, a la classe mitja d'Alemanya, un supermercat biomarket fijo et pagarà 4 vegades més que el que pugui pagar la classe d'aquí. Per molt que siguis un pagès amb una consciència de l'hòstia. És a dir, hauràs de sobreviure, i hauràs de sobreviure amb uns salaris de miseri pels teus propis consumidors, perquè tota aquesta economia es fa perquè els salaris també van a la baixa i fa que els productes siguin més competitius amb una cadena a la baixa, que no s'acaba mai. Aquest és l'altre gran problema. I alternatives, i amb això volia acabar per col·locar-nos. Hi ha 1,5 milió de persones, on no ens l'hagi trobat la memòria, però sé que està entre 1,000,000 i 1,200,000 de les boques que s'alimenten avui en dia en equipaments públics. Al dia. Al dia. Això vol dir hospitals, això vol dir menjadors escolars, de bressol i de primàries, sobretot. Això vol dir presons, això vol dir altres equipaments de restauració col·lectiva més pública. A nivell de... De 100 milions i pico de persones, 1 milió, cada dia, com a mínim, van per compra pública externalitzada, perquè tot està externalitzat, des del menjador fins a la compra. Per l'altra banda, la restauració col·lectiva abans de les fàbriques, que seien els musicals bons, tenien els menjadors, que tenien internalitzats. Els han anat externalitzats amb empreses de càtering, perquè són les mateixes que subministren els menjadors escolars, en fi de CERS, si li sumes les dues coses, si li sumes la restauració col·lectiva dins d'un equipament públic, encara que estigui privatitzat la concessió, a través d'una concessió, potser ens estem anant al milió i mig, 2 milions de persones al dia. La restauració col·lectiva, que és un dels negocis més bollantes que controlen dues multinacionals angleses, una francesa i sobretot un català. Clar, dius, voleu dir que amb 2 milions de demanda no hi ha possibilitat de desmercantilitzar això de forma mancomunada, pública, que pot generar, que no necessiti, o sigui, que pugui generar plans d'ocupació que no siguin de 5.000 a 1.000, sinó potser 40 o 50.000 hectàrees. I això ho hauria d'anar a ser que us veia que l'aixecada de l'hectàrea, no? Però si hem de recuperar també capacitat d'abastiment, perquè una altra cosa que el mercat entendrà, que és el que tampoc es diu, que és que el mercat és que té tendència a l'oligopoli. És a dir, ja el 50% de la quota comença a ser. Per tant, a mi, si tinguéssim una empresa pública que tingués el 50% de la quota de mercat, no importaria un patint, diguéssim, a més estudiades per les sanitats. El problema està tot, que tens una quota de mercat del 0 al 5. En habitatge, és tot clar. És a dir, tu no pots aconseguir baixar els preus de lloguer quan tens una quota de mercat del 2%. Perquè no pots fer les seves preus a l'altre. És una lògica bancat, és una lògica neoliberal, així de competitivitat i tal. És a dir, tu pots començar a incidir les coses de mercat, que és una cosa de mercat, però no sempre tens. Això desapareix. I és aquest negoci, que abans d'estar internalitzat, estan en empreses privades com públiques, que generen nous sectors, que són una gana de xufoteros. Com que diuen empreses del BOE, també ho són de grans empreses. El problema és que és un holding, que el Florentí no té accés aquí, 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 existeix el procés aquell dedicat al text i a l'altre. Però dic perquè hi ha alternatives, o sigui, podem obrir el capitalisme i esperar que hi hagi una funció internacional dos segles més, però sí que hi ha coses que sí que es poden fer i que a més tècnicament no són possibles, que sí que es poden començar i es poden anar fent en el temps i que realment, home, amb aquelles que hi ha necessitats bàsiques. És que clar, quan és tecnologia és difícil perquè té un risc, no sabés si comprar un programa diferent per la qualitat de necessitats bàsiques. Hi ha dues alternatives, o per dret o per mercat. Si és per dret, el mecanisme, si el mecanisme de publicitat és efectiu, que evidentment només quan hi ha demanda. El problema és quan tu no tens demanda i l'has de generar. Però en aquest cas hi ha demanda. Igual que podria ser
tema de màgia que comença a fer mal a l'aigua. Tot aquest tipus de coses que més van molt vinculades són les que són el focus de l'efecte. Ja sigui per recuperar un mecanisme de provisió, per mitjà de provisió, o bé perquè si s'ha de comprar, tu a través de la compra pública, pots generar un canvi en una productiva agrícola de l'oci. Perquè ja m'explicaràs a mi com aconseguim en 5 anys donar d'alimentar 2 milions de tones al dia. No sé, podríem recuperar l'agricultura, tenim 1 milió de persones que cobren allà. Perquè, clar, també és de forma efectiva, perquè són 2 milions de botes a complir. És a dir, això més la transformació, eh? La transformació i llocs de treball també, amb el que sí que complica la seva transformació. Ho dic perquè tots aquests debats de la remunicipalització és un tema que no acaba de sortir, no acaba de sortir quasi mai, i la recuperació del tema dels mitjans, i el tema dels menjadors, els dos. Però, concretament lligada, tant la recuperació del menjador i la provisió i la transformació del menjar com la transformació del model de producció agrícola, no només que sigui el bloc sense sostenible, sinó que sobretot sigui aquí molt de zero, que més té ambiental zero. Ja sé que un tema de costos ambientals té problemes de traçabilitat, però bueno, no sé, discutim sobre aquestes coses. 5 minuts de preguntes, si hi ha aquí. Jo ho has explicat, estic totalment conforme, això és de tal raó. Allò ve pel producte, el problema ve de tots els polítics que no fan el que cobren i van anar a dividir. Després tenim una altra pega més grossa que tenim, és els sindicats. Jo perteneixo a uns sindicats, a l'Unió de Pagès, ara els sindicats un mal que tenen, i el Pagès és una bombolleta, que ho fa i que ho poses fent i d'allò. Els sindicats, el problema que tenen és que no tenen afiliats. Hem treballat en fàbrica i tampoc, la gent no s'ha afiliat. Llavors els sindicats tenen de viure del que cobren el govern. I el moment que tenen de retar, s'acaguen les causes. Tot, trobat, tan clarament com puc, no sé parlar del que. I doncs és un dels principals mals que tenim. Llavors, aquí la primera crisi de la banana, que és sector, perquè jo soc aquí, i va tocar molt la crisi de la banana, la primera crisi de la banana molta gent no va no saber què era. Al cap de temps investigant, no investigant, no llegint i tal, se'n van donar compte que la crisi primera de la banana més forta que hi va haver, no va ser perquè ni Turquia ni aquí ni allà, però Turquia també va implicar. Però va ser perquè s'havia d'anar a una factoria d'avions que se'n diu Caça i fan avions d'esport i avions militars i tot això. I van vendre 100 avions al govern espanyol. El dia de la venda i la gran festada que van fotre, inclús hi va anar el rei d'aquí d'Espanya. Sí, sí. Van vendre els avions. Però els d'aquí van vendre a Turquia. Llavors, esclar, llavors tu la funció no si dius collons, ja ho he trobat al final. A què paguen els de Turquia? Ballades. I la ballada d'aquí, vam donar feina a 5.000 treballadors de baix de la factoria casa. Tot això ho tinc documentat. Ara no surt d'aquí. Jo no sabia que havia de parlar tu, però m'ha renovat tot això. Això va ser la primera crisi de la ballada. Vull dir que no ve culpa d'això que els pagesos no els han fet, després hi ha dirigents aquí, sindicals, cooperatius, que volen fer entendre que la banana d'aquí és més bona que la d'aquí, històries xines. Va ser degut amb això. Feixos 100 avions, caça, que la factoria caça, que eren avions de transport, de tropa, se va encarregar la crida de la banana. Pensa que la banana a veure si s'ho va arribar a carregar, que aquí a aquesta zona hi havia 35.000 hectàrees de bananes. A l'actualitat, Unió de Pagès, perquè ens fa vergonya, diem que n'hi ha 10.000. No és veritat, només n'hi ha 9.000. Sí, sí, és tornant a reflexionar tot això. Després has parlat del Marroc, del Marroc, del Marroc. El Marroc està plantant d'olives arbequins, no es penseu que aquí l'arbequí i l'arbequí. L'arbequí ve del Marroc i a Portugal. Doncs del Marroc ja t'ho diré ara, que ho tinc apuntat aquí a l'altre costat. Els de Portugal estan subvencionats i protegits per 2 o 3 bancs d'aquí, catalans.
em vaig sentir el nom. Ara, el que sí que puc dir és que els del Marroc estan promocionats. Són a un nivell subvencionats, a més, amb la mateixa subvenció que teníem els pagesos d'aquí, els han portat al Marroc i de veu. I estan subvencionats per un xicot de Falset, que era el segon ajudant del ministre d'Agricultura, que es deia... Puigdeu. En veritat. Collons. Per si m'equivocava. Portal Puigdeu. Com se diria? Inclús Puigdeu. Sí, Puigdeu. Inclús aquest home, per major vergonya, va sortir de l'Unió de Pagesos. I llavors, doncs, bueno, amb tot això, afegeixi tot això l'altre. I jo que deia abans, hi ha tot el que vulgui. I llavors estan parlant de que el jovent, veuràs com tornarà la pagesia. El jovent, no em facis dir paraulotes, però això no s'ho creu ni Crist. I a més, avui dia aquí, se volen fer creure tornar al jovent. I a les ballanes s'han posat com 4 o 5 o 10 anys enrere. A €1,45, que el rebrem de venda tot l'any, a €1,45, i així, i els que ho tenim muntat podem anar en part. Així és que el jovent aneu molt al tanto a posar-se en el sota de l'any. És molt brut el que dic, però és la puta realitat. Si no equivoco un val, ho rectifico. No. M'he equivocat. No. Podríem parlar o altres. Això hi ha altres coses. Allà el 45 la ballena, no? Són de Turquia. A vegades que compres la cooperativa de la serva, són de la serva. A veure, com la cooperativa? Per un moment, han treballat amb ballades de i el primer que digui que no és veritat, les de la ballanera sí. Totes. Les de la ballanera sí. Totes, perquè els hi demano, si no, d'aquí no. Que digui coses. El que és important de tot això és que tot això no es pot fer, que és el que està al canvi. Tot això es fa, no es pot fer sense capital. És impossible. És impossible, abans era que el model canvia, el model capitalista canvia, si això és impossible. És impossible poder fer tot aquest tecnau sense capital, no només per transport, de logística i de tot el que implica. Fins i tot és el punt de vista empresarial. És a dir, però què és el que implica la fermentació? Però la fermentació és la mateixa, per la qual allò que li diuen valor afegit és més que tota la cadena del plusvàlua que es va generant entre totes les fragmentacions de la mateixa cadena. Quan es paga en un supermercat, una cosa que es paga al 45 i potser es paga a 30 euros a un supermercat. La 30, la 20, tota aquesta cadena, des del 45 al 20, és on està el massa benefici. Un capitalista diria, no, dedica-la a la transformació, abandona l'agricultura. Fins i tot, veig que jo almenys és el que arriba a saber, ja m'està gravat, a un inspector de treball que se suposa que és mig de rotllo, mig sensible, a Múrcia, davant d'un sindicalista magalí del treball que li deia, no, és que el problema que tenim a Múrcia és que nos tendríamos que haber dedicado las bolsitas, las lechugas, a las bolsitas estas que venden en el supermercado y a la transformación porque eso genera valor añadido. No tendríamos que estar produciendo lechugas. Clar, no, però per què? Perquè, diumate, és això que li diuen per una vegada, però si la verdura s'ha fet, però tu que li està enviurant de molt això. És a dir, quanta més valor li pots fotre en tota aquesta cadena de subministre. Clar, el tema és o controles la cadena de subministre o hi ha l'explotació que hi ha. Ara bé, el problema de fons, i ja sé que és molt difícil amb el tema de l'educació, segur que estaríem fotent una manifestació aquí fora. Si ens privatitzen la salut, també és una cosa que hi ha, que pot ser que la salut pública existi tota la vida, és una dret social, que és una veritat, que només que no ho entens. I universal en té 30, si arriba. És a dir, i a més, anem reculant.
investigació de dret social i per tant el que està desmercantilitzat no és objecte d'això, què passaria? Jo no vaig manifestar gens que en un supermercat d'Argentina hi hagi una vaga de productors de carn, que no pugui fer un osado, que no n'hagués mai cap. Que amb l'assumpte de l'oli sí que també hi ha una manifestació. Protest. Però els productors. Jo em refereixo a tots. Que surti tothom. Jo sóc un potencial usuari de la nació. Els mercats han tret llaunes a baix preu posant-hi que era oli d'oliva i no era oli d'oliva. No sap... Fixa't la lògica. Si consideréssim que la sanitat hagués de seguir el mateix mercat d'això, aniríem tots a la mútua privada i aniríem al mercat a buscar això per recursos. Seríem un client de Tesla, de qui fos. És curiós com ens considerem clients i consumidors d'alimentació amb usuaris dels productes del camp. Poso un exemple, perquè és que el concepte és cultural per una necessitat bàsica seria equiparable. És a dir, hi ha un problema de concepte, però un problema de concepte i un problema de mitjans. És a dir, però alternatives hi ha. És a dir, el mateix que m'estaves comentant de per què es fragmenta i per què passa tot el que passa i els sindicats polítics són una cosa que volia acabar. La fragmentació és el que era un sol per un polític, però per un polític i per qualsevol, diguem-ne que no només es preguntem amb el polític no s'ho estarà, però sobretot té a veure amb una cultura de immediatesa. Perquè avui en dia la cultura de immediatesa també és molt vinculada això al mercat, que el mercat és un problema en el moment total, que és aquesta lògica, o transacció, o sigui, un poc, transacció, el que sigui, o el que sigui, quina que és la problema. Si tu pots transferir un tercer, el marró de la responsabilitat és un xoc. Jo només veig els resultats, que només més fàcil no està gestionant personal, que en un concurs, i escolta, si el servei d'atenció domiciliària o la producció alimentària o els menjadors escolars em surten quatre i escollo el millor dels quatre que s'ha presentat, em trec un marron de sobre i a sobre si munten una vegada no m'apunten a mi. Us em recordava la recollida de brossa, quan la recollida de brossa estava municipalitzada, li volia muntar un pollo, li muntava un pollo a l'alcalde, i llavors volia recollir la brossa, i va dir, doncs passa el mateix, i a d'això està, llavors ets mediador. Llavors maties amb els treballadors i amb les empreses, i quedes fins i tot és veritat, és el que això ve d'abans, que crec que un dit, crec que ho deia en públic, l'alcalde de Ripollet es va trobar en un ple. Va trobar en un ple que de tot i volta la neteja dels edificis municipals i tots els equipaments van decidir remunicipalitzar que per ser els primers els pitjors de pagar. La remunicipalitza en res de crear una empresa pública. Crear l'empresa pública i jo em regidor d'un partit suposadament d'esquerres que es dedica a intentar convèncer tot el seu grup municipal, que és el principal grup de l'oposició, que es dedica a convèncer tots els seus regidors perquè, sisplau, no votin a favor, perquè a les properes municipals creu que potser guanyaran i a sobre hauran d'aguantar les vagues dels treballadors creant una empresa pública de grans. Això està agafat, eh? És molt fort. Presumptament d'esquerra. Pot imaginar-se que és d'esquerra ni de nom només. Però és veritat, s'externalitza els marrons. No només s'externalitza amb el de llocs, sinó que el que fas és obrir-me el procés, tu entrar i sortir de mi tot el que fas amb el ministre i jugar. I no obrir el control de mitjans, que el mercat que diu, tinc el control de mitjans aquí, però tinc el control de la distribució en el cas alimentari, que és qui s'aporta el pastís i que a més passa a girar la truita, en lloc de ser l'empresari i el productor alimentari, és el proveïdor